Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudiï, o ens el portes a Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. Thank you.
Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudi, o ens el portes a Miss and Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudi, o ens el portes a Miss and Mr. Language i que el parli.
Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros.